I és clar, l'emergent moguda musical de les Illes també hi havia de ser present de mà de dos dels màxims exponents d'aquesta nova fornada a les Balears, els Antonio Font i els Fora de Sembrar. Glaucs i Lídia Pujol i Sílvia Comas van repassar per un costat a la Tornaria a fer dels de Begur i el Caramels del darrer disc de la Lídia i la Sílvia. Una de les versions més aconseguides de la nit va ser la que van interpretar-nos els Glaucs amb Rebeca, la coneguda Sympathy for the Devil dels Rolling Stones. I una altra versió, la que va fer l'Albert Pla fa uns anys, d'una cançó mítica del rock and roll de tots els temps, el Welcome to Wilshead de Lou Reed, interpretada per Gerard Quintana, mentre que l'Albert va posar veu a l'Empordà dels gironins. Després, dos grups catalans que sempre els ha caracteritzat el seu afany d'innovar estilísticament en dues èpoques ben diferents. Als anys 80, Los Sencillos practicaven un pop força innovador, mentre que els Donem Bé, a hores d'ara, basen la seva proposta en un pop força arriscat, però això sí que els està donant molt bons resultats. I és clar, dins del mercat català hi ha una sèrie de grups que sembla que són els que més bons resultats estan aconseguint per part del gran públic i els que han d'encapçalar una nova generació del rock cantat en català. Així doncs, el Joan Masdeu de Whiskins va fer el ridícul. Bé, volem dir que va interpretar la cançó que dona nom al segon disc dels Festa Fotre. No sigui cas que en Joan se'ns emprenyi. Després, l'Albert Fort va posar-se a la pell del Joan i va poder veure el Palau Sant Jordi corejant l'enganxosa tornada de Sentiments. L'ex en Busto va iniciar la seva actuació amb el tema Quins ous, d'un dels pares del rock cantant en català, com és el cas d'en Pau Riba. La càlida de Lucrecia va acompanyar-la d'en Pemi en la suggerent La meva terra és el mar. En aquesta ocasió, el Pemi dels Lacs també s'ho va passar d'allà més bé amb la Lucrecia, i és que fer duets amb noies es veu que li va. El grup, com no, van acabar amb el llençat. A continuació, els Cop, que van presentar-se com la nota dissident de la nit. Van voler acompanyar-se ni més ni menys que amb el Fermín Muguruza, el que va ser una de les propostes més contundents de la nit, tant musicalment com ideològicament parlant, fins al punt que van mostrar una pancarta demanant la llibertat dels presos polítics. Després dels Cop van sortir els Dosminguet. Aquests van estar tocant a l'escenari fins a tres cançons pròpies. A continuació van fer duet amb el Dani i el Mono Loco dels Macaco i dels Ojos de Brujo. Després, els Dosminguet també van actuar amb el Jaume Sisa fent una versió de la coneguda cançó Boletaires. Uniu-vos per fer a la bola terrestre! Com si fossin els Mesclat, que en tot cas alguns sí que en formen part, Brahms, Pomada i Enric Casasses van cloure la seva habitual cercavila pujant a l'escenari i interpretant dues peces, una del nou disc dels Brahms, recentment editat i anomenat Aldea Global, i una altra dels Pomada, en Pere Gallerí. Durant la tarda de la mateixa diada de Sant Jordi, el Tall van estar celebrant a la plaça Sant Jaume de Barcelona el seu també 25è aniversari inactiu. Cap al vespre, tres integrants d'aquests, Manolo Miralles, Vicent Torrent i Xavier Huir, van voler fer costat als també valencians Obrint Pas, defensant l'emblemàtica cançó El cant dels maulets, a més d'altres èxits dels Obrint Pas. L'exlíder dels Nego Gorriac va tornar a aparèixer a l'escenari per interpretar amb els Doctor Calypso els Brigadistes Internacionals dels Catalans i el Brigadistac del Fermín Muguruza.